Hola i benvinguts a Informatius Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Comencem! Ja es publica la primera resolució de les beques Equitat. Per qualsevol dubte us recomanem que us poseu en contacte amb la secretaria acadèmica de la vostra facultat o amb la GAUR directament a partir d'aquest correu electrònic o aquest número de telèfon. Hola, muy buenas noches. Estamos aquí en el programa de Sandra Rey para haceros felices a todos y, no sé, pues comer perdices o comer pollo, lo que queráis vosotros. ¡Ja, ja, ja! Venga, vamos a la primera llamada, por favor, rápido. Venga, antes de que se vaya Sandra Rey. Hola, Sandra. Hola. Tú eres una chica muy jovencita, ¿sí? Sí. No me digas más. No me digas más, que ya lo sé. Llamas para saber quién ha escrito esa entrada en el informe de tu universidad, ¿verdad? No. El informe, eso del Facebook. Llamaba para yo decirte que te llamé para lo de la beca Equidad y... Oh, no te preocupes, no me des las gracias. Si esto lo hago para ayudar a los demás, si a mí me da igual, si yo no gano nada, si esto... No, si es que no me lo han dado. ¡Oh, vaya amiga! ¡Qué lástima! ¡Se ha cortado! Bueno, no pasa nada. Vuelve a llamar en otra ocasión. Si eso de cuando estoy olvidado, me cabreo. Venga, adiós. Si yo le dije que le daría la beca, pero es que no le dije que daño. Sigue probando, muchacha. Tú sigues probando. Si la vida es muy larga. Si da igual. Venga, siguiente llamada, por favor. Ja estan definides les semifinals de la Lliga de Debat de la UDG, les quals es disputaran el dia 18 i 20 de febrer. Els equips participants seran els Alatella contra La teva muller ens enganya i l'altra semifinal la disputaran els S-Team contra els Debat. Ei, qui creus que guanyarà la Lliga de Debat? Jo crec que guanyarà La teva muller ens enganya, són els meus favorits. Què n'opines de l'S-Team? També són molt bons, però tenen un rival molt difícil, com és el de debat. Segurament el debat sigui molt interessant i enriquidor. I si em demanes que em mulli, crec que guanyarà que millor es defensi en la disputa dialectal. I què n'opines dels Alatella? Els Alatella? Els Alatella? Què passa amb els Alatella? Sobre els Alatella, què n'opines dels Alatella? El Consell d'Estudiants organitza una esquiada en col·laboració amb el Servei d'Esports per celebrar la fi dels exàmens. El Consell d'Estudiants, amb la col·laboració del Servei d'Esports, organitzem aquesta esquiada a Masella el divendres 14 i dissabte 15 de febrer amb la nit inclosa a Puigcerdà per celebrar la fi d'exàmens i a més a preus universitaris. El pack inclou 2 forfets de dia a l'estació de Masella, curs d'esquí o surf de neu durant 3 hores, dinar de pícnic a pistes per dissabte 15 de febrer, viatge i desplaçament amb autocar i assegurança per activitats físico-esportives. Més informació al nostre web a Facebook i a Twitter. Els xuriguers, l'associació de castellers de la UDG, organitzaran el dia 20 de febrer la 6a calçotada de la Universitat de Girona, a la qual hi està convidada tota la comunitat universitària. Hola i benvinguts a aquest meravellós espectacle que ens ofereixen els xuriguers de la Universitat de Girona. Espero que aquests nois i noies ens ofereixin un espectacle digne de veure abans de la calçotada del dia 20 de febrer. Ara veiem com el castell va assolint de mica en mica una alçada considerable. Què n'opines, John? Són una colla universitària, però es denota certa experiència entre els seus membres. Holy shit, it's a fucking high. I així és com l'engeneta corona el cel, increïble torre que ens han ofert aquests joves tan prometedors. És normal l'emoció del moment. Ens han mostrat una excel·lent torre amb una certa perfecció. Enhorabona.
Ja és obert el plaç per enviar les maquetes dels grups que vulguin participar al concurs per tocar a la festa major de la UDG. També es poden enviar propostes d'activitats a través de les xarxes socials i el concurs de cartells s'obrirà a partir del dia 17 de febrer. Ja està obert el plaç per presentar les maquetes dels grups que vulguin participar al concurs per tocar a la festa major de la UDG. Sobre el termini d'admissions de sol·licituds el dissabte 1 de febrer del 2014. La data límit per enviar peticions és el dia diumenge 9 de març del 2014 a les 11:59. També es poden proposar activitats. Amb motiu de la Festa Major de la Universitat de Girona, el Consell d'Estudiants obre a tota la comunitat universitària l'oportunitat d'organitzar i realitzar una activitat oberta per tothom. A més, a partir del 17 de febrer podreu enviar les vostres propostes per participar al concurs de cartells de la Festa Major de la Universitat. Si voleu més informació, seguiu-nos a Twitter, a Facebook i esteu atents a la meva. I fins aquí l'informatiu del Consell d'Estudiants, l'únic informatiu dels estudiants pels estudiants. Esperem que us hagi estat amè i fins a la propera. Ei, Cornèlia, aquest mes de febrer torna nits de cine i podríem anar, no? Saps que sí, Margaret, però quines pel·lis fan? El 5, El sentido de la vida. El 12, Postdata te quiero. Ara que ho dius, jo també t'estimo, Margaret. El 19, Valkyria, i el 26, Cadena perpètua. Ai, doncs ja hi anirem, ja. Que em fa molta il·lusió tornar a veure aquelles noies tan maques. És curiós que siguis tan fresca i vagis tan calenta.